El 17 d'octubre s'estrena al Canà la pel·lícula Ovella Negra entre dos bessons del director Lluís Ortega, com a director i com a actor, i amb Jasmina Arrufat com a actriu protagonista. Avui els tenim els dos al plató per parlar-ne, evidentment. Benvinguts i moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Comencem en la pel·lícula, una pel·lícula que ha costat molt de temps, però que ja tenim i que suposo deu ser tot un orgull, per al director, però per a tot l'equip que heu participat. Lluís, explica'm-nos una miqueta. Pues en total ha costat la pel·lícula uns 3 anys entre que vaig començar a escriure les primeres línies de la història i dissenyar els storyboards i tot una miqueta dibuixar totes les escenes i planificar-ho, llavors entre fer el càsting també, tot el que es diu la preproducció, que si no va portar igual mig any o més, i llavors ja vam començar a rodar. Una vegada vam tindre tots els actors, tots els protagonistes, més o menys tot l'equip tècnic i artístic, i llavors ha sigut 2 anys de rodatge, més o menys, i després ja ha vingut l'edició, els efectes especials, la banda sonora, i ara ja arriba el moment per fi de l'estrena. Molt bé, suposo que ja deu anar ben nervis, una miqueta. I sobretot també tot el públic seguidor de veure com ha quedat aquest resultat final. De seguida entrarem en tots aquests apartats. Abans, però, m'agradaria definir una mica la pel·lícula, no? Per saber, quan veiem Ovella Negra entre dos bessons, de què estem parlant, de quin gènere, de quin tipus. Se pot dir que és una mescla de gèneres perquè principalment és una pel·li d'aventures. Llavors, se pot dir que és molt romàntica, és una història d'amor molt xula, diria jo. Llavors també té tocs de comèdia, té molta acció, perquè si no vaig voler donar-li una mica de tots aquests gèneres i donar-li molta emoció també, perquè la pel·lícula roda al voltant d'un segrest, d'un xiquet. Llavors, sí, és una mescla de tots aquests gèneres i bé. Molt bé. Passem a la part femenina. Jasmina Arrufat, la protagonista de la pel·lícula. Com vas arribar a formar part del grup d'actors, una mica la teva trajectòria abans i com vius l'experiència d'aquesta pel·lícula? Doncs bueno, tot va començar perquè, a veure, jo vaig començar a fer teatre al poble, llavors, perquè sempre m'ha agradat molt tot el que és el tema d'interpretar, sempre imitar, vull dir, ho he portat a la sang molt. I llavors un dia vaig decidir de dir, doncs bueno, vaig a provar el teatre, a veure què tal. Vaig veure que m'encantava, vull dir, el fet d'estar davant l'escenari i que és com a que me creixo, no? I doncs bueno, vaig continuar en el teatre i un dia vaig decidir que per què no provar el tema del cine. I doncs vaig anar un anyet a Barcelona i vaig fer un curs de cine i televisió i després, mentre estava allí, anava fent cosetes de websèries, me presentava als càstings que podia, vaig fer una miqueta de publicitat també. I un dia me van enviar un WhatsApp dient-me que se feia un càsting per a una pel·lícula que feien al Canà, que es deia Ovella Negra. Primer me va sobtar perquè dic Ovella Negra, dic, Déu fase, què serà això? Ja me veia jo disfressada d'ovella. Allí en el ramat, no? I el pastor, i bueno... I no, però això... Bueno, total, que vaig buscar informació, vaig indagar una miqueta i vaig dir, ostres, pareixia interessant, no?, l'entrevista que ell feia allí en Juanma, que és en este cas el xiquet que fa de Ferran a la pel·lícula. I dic, doncs bueno, me poso en contacte amb el director perquè just el dia que feien el càsting no m'anava bé. Li vaig demanar que, per favor, que si podia provar, perquè jo la qüestió volia anar ampliant una mica de currículum, no?, artístic, i això, bueno, vaig anar... En este cas, li vaig passar el càsting via gravació, perquè no podia anar, i, doncs, bueno, ell ho va tastar tots els càstings i li vaig agradar, i no res, ens vam conèixer i, mira, aquí estem. Va començar l'aventura. Ara fa 3 anys, l'aventura que ja ha arribat al fi. Déu-n'hi-do. Doncs bé, una bona experiència, La de Lluís, una mica més complexa, diguéssim, perquè aquí formes part de tots els passos, des d'ideal guió, que Déu-n'hi-do també, no? Tota la imaginació que s'ha de tindre a l'hora de poder-la crear, pensar tot l'apartat tècnic i, a més, ficar-te davant la càmera i no una vegada, sinó 2. Explica'm-nos també el teu cas. Sí, bé, la història, claro, ronda tota entre 2 bessons, 2 germans, que s'explica una miqueta també perquè hi ha trossos de la pel·li que passem a la seva joventut, no? Llavors també hi ha un altre actor, el Fons Montserrat, el fill, va fer de mi de menut també,
I, bueno, vull dir que la pel·lícula pues, ronda, pues, com són dos germans bessons, un és més arrogant, més se podria dir mala persona. L'altre és, en canvi, el que és l'Ovella Negra és un viva la vida, no? Però és completament diferent perquè té el seu petit coret i llavors pues, és com un contrast entre els dos i justament ella per al mig dels dos. Claro, entre dos bessons. Tal com diu el subtítol de la pel·lícula. Sí. Han trobat més dificultats a l'hora de gravar? Perquè suposo jo que, per exemple, en el cas teu, ficar-te com a mare del xiquet i tot, deu tindre les seves dificultats. I en el teu cas, Lluís, a banda del tema de guió, adaptar-te a les condicions climatològiques, que no deu ser difícil, horaris, disponibilitat de tot l'equip, no? Fem una miqueta, Jasmine, explica'm-nos de tu on veus més dificultats i després ens centrem en l'apartat del director. Bueno, on més han patit tots és a l'hora de gravar les escenes d'exterior, perquè, vulguis que no, la majoria de les escenes vam gravar durant l'hivern i, clar, havíem d'anar en tirants, pantaló curt, i tu havies de fer bona cara i aguantar el vent i aguantar-ho tot. I, clar, igual te passaves un munt d'hores, perquè ara bufa ho parem, esperemos a que pare una miqueta i així estos moments han sigut els més difícils per gravar. Després, com a personatge, la veritat que és un personatge molt interessant interpretar a Sabina, perquè és un personatge, ja ho he dit una altra ocasió, que és un personatge molt complet, perquè ella sofreix com un canvi, no? Bé diria un canvi radical perquè és instantani, degut a les dificultats i la situació d'aquell moment que ella està passant, perquè ella comença sent una dona que està casada, està amargada, se sent com humillada, no se sent... no? Que no està a gust, que la seva parella tampoc l'alaba molt. No, com a dona no la té... No la tracta psicològicament. Vull dir, està molt afonada i passen un seguit de coses que ella, a causa d'això, té que canviar sí o sí, a part que també apareix una altra persona, que ja se sobreentén qui és, que la fa, la reina, sortir, no? Sí, lo millor d'ella, i a part que se torna guerrera a lluitar i se torna a sentir, se valora i no ho sé. Que suposo que aquí tens molt a dir com a personatge, no, Lluís? Sí, com ja he dit, és una història d'amor i volgués ser no, la relació d'Àlex, que és el germà més que sempre ha estat despreciat com a fill, no? En certa part culpa tenen els pares, llavors volgués ser no, ella està casada amb l'altre germà i l'admiració que li té ell des del principi, des dels anys, és un ron de tota la història d'amor en la pel·lícula. Llavors, no sé, jo trobo que agradarà molt el tema este. Molt bé. Posem-nos detrás les càmeres ara, que també hi ha molta feina, davant molta, però detrás encara més. Dificultats i ajudes que has necessitat. Sí, clar. El voler fer una pel·lícula i ensenyar, volgués ser no, el que he trobat millor de totes les nostres terres, volgués ser no, s'han tingut que demanar permisos, demanar favors, perquè per exemple rodem en bars, en hotels, en restaurants, llavors clar, més o menys has d'anar també les labors de producció, no? Has d'anar preguntant a veure si on se podria gravar, si ens farien el favor, tal. Llavors hi ha una escena molt gran que és buscar una localització molt impressionant i pensava que em dirien que no, però vaig preguntar per a gravar-la a l'església Sant Miquel d'Alcanar i bé, em vaig posar en contacte amb el bisbat de Tortosa i bé, em van dir que sempre i quan tinguéssim respecte que allí podíem gravar el que fos i la veritat és que ens ha quedat una escena xapó que és molt impactant i li dona molta qualitat a la pel·li. A part de clar, vam tindre la sort que Jonathan Jiménez, que és un amic de Tarragona, mos fes les tomes aèries en drons per dalt del cel. Hem tingut operadors de càmera que en seguida van voler col·laborar, com Jonathan també i Josep Ramon Domènech també, que en seguida se'm va oferir per fer de càmera a la pel·lícula perquè
perquè també li agrada molt el mundillo i de passo li vaig donar un petit paperet també. Hem fet molta amistat, doncs, entre tots hem fet un equip que hem fet molta amistat i ara sempre ens estem parlant i tenim unes ganes d'estrenar que... I els efectes especials, que està carregada, la pel·lícula. Aquí hem de travessar l'Atlàntic per a buscar la persona que també us ha ajudat. Sí, jo havia col·laborat fa temps en un curs de l'amic Sant Vila, que era un amic que vivia a Riba-roja, i llavors vam fer molta amistat i ell va tindre la sort que el van cridar de treballar de Los Angeles. Llavors se'n va anar cap allí i hem seguit tenint amistat i tal, i quan vaig començar la pel·lícula me va dir, hòstia, m'agradaria ajudar-te, no? Ja que em vas fer d'actor i tal, m'agradaria ajudar-te en esta pel·li, m'agradaria fer-te algun efecte especial. Llavors li vaig donar l'efecte més difícil, que és un efecte d'una explosió, i va fer una passada d'efecte. Llavors també en efectes especials va ajudar Ulisses d'Amposta, i els altres efectes alguns els he fet jo, com quan se dupliquen els dos bessons i se barallen psicològicament un l'altre verbalment, vull dir, clar, aquí també me'l vaig encarregar jo també. Va ser... Déu-n'hi-do, quin embolic, no? Què? De canvi de personalitat, de canvi d'estètica, no? Sí, perquè el més difícil de tot va ser que un portava el pèl llarg i l'altre curt. Llavors, entremig va haver una sessió de peluqueria express. Vaja, que primer vas haver de fer totes les escenes d'un personatge, després canvi de look i corrent. I després? Sense que es manegés lo trípode ni res, ni un mil·límetre, i corrent, tot planificat, tot dibuixat, tot. Totes les curiositats que s'amaguen detrás la càmera i que nosaltres no veiem, però molta després... feina, molta. Molt bé. El bo que té aquesta pel·lícula també suposo jo, i com a espectadora en este cas, és que reconeixem moltes vegades els personatges, perquè són gent d'aquí, no?, de la zona, i sobretot els llocs, que això també és molt important, abans ho comentaves. Estem parlant de molts de pobles de la zona, no?, per on vau estar rodant. Bueno, per Alcanar, evidentment, vam rodar a Ulldecona, Vinaròs... A la Sénia, a la Font de Sant Pere. A la Font de Sant Pere, molt bé. A l'Embassament. Un munt de puestos. A la Ràpita. A la Ràpita. Sí. Molt bé. Passat per molts municipis que se poden després també sentir una mica... Amposta, al Parc del Xirivec, sí. Experiència bona, feina moltíssima també, però suposo que Lluís, te quedes encara en les ganes de seguir treballant, encara que també de vegades costa moure tota la maquinària, costa trobar recursos, que això és una feina que val molts diners entre cometes, es necessita sobretot molta col·laboració i molta voluntat. Te quedes, no?, en les ganes de seguir i el que convingui. Sí, a veure, el principal ara és... Tenim una pel·lícula que encara estic acabant-la perquè falten els petits detalls, però llavors la intenció és intentar projectar-la per tots els pobles veïns que mos deixen, intentar llavors subtitular-la, enviar-la a festivals, que la gent la vegi, vull dir, perquè jo crec que la història és molt bona, espero, i la idea és que la gent la vegi. Llavors, un cop ja estigui acabat i tot, sí, no tinc cap projecte en ment encara, però suposo que seguirem, que el cine lo visc i no puc deixar-ho de banda. I en esta la idea, presentar-se a festivals i a tot allò que surti, no? Sí, tot el possible. Fer-la volar. S'ha de moure, que ha costat molt. El dia 17 d'octubre s'estrena al Alcanar i després, durant els 3 caps de setmana següents, se projectarà també al municipi, després a la Sénia. Si es projecta a altres municipis, també evidentment ho informarem perquè és una pel·lícula, Ovella Negra, entre els vessons, que val molt la pena. Avui ha estat tot un plaer poder parlar amb els protagonistes i amb el director a la vegada, Lluís Ortega, Jasmina Arrufat. Alguna coseta més? Voleu fer una crida d'invitació? Per què no mos hem de perdre la pel·lícula? I tant, claro que sí, la gent ha de vindre perquè és que jo trobo que només pel fet de ser una pel·lícula que s'ha fet aquí, trobo que la gent ja hauria d'anar a veure-la, a donar-nos suport, perquè se fa amb molta il·lusió i amb moltes ganes, i crec que ha de córrer aquesta pel·lícula. I la gent xalarà, crec que en tota la temàtica que té, i la història, i tota l'acció, tots els mitjans que hem utilitzat, és que jo crec que és una pel·lícula de 2 hores que no hi ha ni un segon que puguis parar d'emocionar-te, de riure, de xalar tot. Activarem els 5 sentits i 17 d'octubre, Alcanar, lloc i hora. El 17 d'octubre és divendres, s'estrena a les 10 de la nit. Llavors el dia següent, 18 a les 10 també.
el 19 a les 6 de la tarda, que seria diumenge, i llavors les 3 setmanes següents sempre en dissabte a les 10 i diumenge a les 6. La ubicació de la projecció? A l'Auditori José Antonio Valls. Molt bé, perfecte. Pues tot un plaer, moltíssimes gràcies, moltíssim èxit en esta pel·lícula que començarà ara a rodar, a sortir a la llum, que us ha omplert moltíssim i esperem que també agradi moltíssim al públic. Gràcies i fins a la propera. Gràcies a vosaltres. Mama, quan tornarem a veure el tiet Àlex? Ai, Ferran, no crec que torni el teu tiet. Deu ser molt lluny d'aquí. Ja fa més d'un any que se'n va anar. El trobo tant a faltar. Anem dins, que tinc que parlar amb uns clients. No, mama, que ara estic jugant amb la Laura. Vale, queda't amb la Laura i sa mare, vale? No tardaré massa. Vine, tengo una sorpresa. ¿Me acompañas? Tenemos a tu hijo. Escucha atentamente. Esto no es ningún juego. Espera, per favor. El meu fill és diabètic, per favor. Que os quede muy claro que si llamáis a la policía, vuestro hijo morirà. Com t'ho he de dir? És que no m'entra al cap, ets una irresponsable, ets una... No et calles, dis-ho. Lo xiquet mos ha vist i mos ha sentit. No ha de quedar lliure. En qualsevol roda de reconeixement mos assenyalaria, idiota. Àlex, ja n'hi ha prou. Mira el teu germà. Tant et costaria semblar d'ell? Com pot ser que no ho vegis? Mai ha volgut acceptar-me tal com soc. Jo tinc unes altres qualitats que ell no té i que vosaltres no voleu veure. Aprecio molt en este cara dura. Sempre ha sigut el meu millor amic. Ferran, si té una pujada molt forta de sucre, podria perdre la vista. O algo molt pitjor. Ja estàs despert? Penses en ell, veritat? Què volies, que m'arrisqués a que es convertís en algú com tu? L'ovella negra de la família? Necessites algo més?